L'entrada de ball. A l'Empordà, l'entrada de ball precedia el contrapàs i les sardanes curtes a les ballades de plaça. La seva estructura és semblant a la sardana curta, però musicalment i coreogràficament no hi té res a veure. Imaginem-nos que ha estat un any de bona collita i el poble està de festa. I per exterioritzar aquesta alegria, surten a la plaça on hi ha balles, contrapassos, sardanes i entrades de ball, i ho fan així.